I els espectacles que m'han agradat més? I els espectacles que m'han agradat més són els pastorets i el Port Petit. I per què t'han agradat els pastorets? Perquè es vas anar a veure. I què hi feien? I cruïen per enmig. Qui? Els dimonis. I això et va agradar molt? Sí. I el Pot Petit? Com és que et va agradar tant? Perquè cantaven les cançons que jo me sabia. I què hi havia a l'escenari? La Jana i en Pau. M'agrada molt el teatre. I vull tornar